Però a més hi ha una altra cosa que explica el seu èxit extraordinari. En aquestes ciutats, que no sé si segurament que tu, encara que no hagis visitat, avui dia, gràcies a internet, pots veure-ho tot, no? Aquestes ciutats on els trens travessen edificis de 50 plantes i coses per a l'estil, o creuaments d'autopistes que les de Los Angeles queden petites. Com pot ser això? Perquè això vol dir que hi ha molta gent que està... Sí, clar. Hi ha un acrònim que es diu STEM. Què és aquest acrònim? Aquest acrònim és l'acrònim relacionat amb la gent que estudia què? 4 coses. La S és de science, de ciència. La T és de tecnologia. La E és d'engineering, d'enginyeria, i la M és de matemàtiques. Bueno, quan mires això, l'STEM és un indicador que el van parir els americans. Ells produeixen cada any uns 2.800 milions d'enginyers. Als Estats Units, 800.000. Les dades d'aquest any diuen que aquest any pujarà a 3,2.